A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Benvinguts a la segona edició del podcast Converses amb Jove Cambra. Soc Paula Sánchez, vicepresidenta de la JC Tarragona, i en aquest nou episodi parlarem sobre emprenedoria, però amb consciència, amb la col·laboració de Rocío García, propietària del restaurant vegà Crea, a Tarragona, i, com no, de la nostra júnior i bon sentís. Bona tarda, Paula. Comencem fortes. Com bé deies, avui tractarem l'emprenedoria des d'un punt més conscient amb el medi ambient. Tot i que avui dia aquests tipus de restaurants són cada vegada més visibles, encara existeix cert rebuig. Així és. Segons les dades de l'Organització de les Nacions Unides per l'Alimentació i l'Agricultura el 2021, Espanya és el segon país d'Europa en consumir més carn. Jo, per exemple, sóc una persona que menja bastanta i, bueno, considero que hi han hagut bastantes manifestacions per conscienciar, però no ha estat fins fa poc que realment la gent, o sigui, ho està tenint en compte. Rocío García ens confessa d'on va sorgir la idea d'aquest restaurant. Me daba cuenta que hacía falta algo así en el mundo y no existía. Por ejemplo, yo cuando era más joven salía y no había alternativas saludables, alternativas en donde pudieras pasarlo bien sin beber alcohol y la típica, ¿no? Y comida basura y demás. Em sento identificada en les paraules de la Rocío, perquè jo, per exemple, des de que tinc consciència no menjo carn, perquè des de que sé parlar em deien ja es menja carn de pollastre, per exemple. Jo pensava, com he de menjar aquest animal? O sigui, era un ésser viu que estava mort i me l'havia de menjar i no volia. I clar, després sortir amb mi pel món a menjar era tot un repte i jo no és que sigui molt gran, o sigui, tinc 20 anys i clar, doncs fa no res no hi havia aquestes alternatives. I ara, tot i així, doncs, encara estic acostumbrada a que jo menjar a un restaurant serà algo difícil per a mi. O sigui, no trobaré cap alternativa i si la trobo serà en preus desorbitats i no em fico a buscar restaurants vegans, per exemple. Totalment d'acord. O sigui, bueno, l'altre dia que vam anar al restaurant, no, jo que estava buscant, perquè al cap i a la fi jo menjo carn i per a mi és més fàcil trobar, no, a on anar. I la veritat és que hi havia poquíssimes opcions aquí a Tarragona i quan vaig descobrir que estava, no, aquest restaurant i la qualitat, el preu va ser com, hosti, és una ganga. García, respecte a aquest tema, posa en valor la necessitat de comptar amb més negocis responsables amb el medi ambient. Yo creo que necesitamos negocios más responsables, donde piensen en qué producto están vendiendo y qué consecuencias tiene la venta de ese producto, tanto medioambiental como en la salud. Per això és tan important saber d'on ve un producte i plantejar-nos fins a quin punt val la pena estar consumint un producte de mala qualitat per un preu menor. La propietària del restaurant Crea ens anima a pensar d'on ve un producte i quins residus generem quan emprenem. Creo que somos la generación de la basura, en donde estamos destruyendo la única casa que tenemos, que es el planeta, y hagas lo que hagas, si vas a emprender, yo creo que debes hacer un negocio responsable, un negocio que tenga muy en cuenta, pues eso, qué producto, de dónde viene el producto que tú estás vendiendo y a dónde van los residuos que se generan. Per exemple, tu, Ivonne, no, que estàs com més informada perquè al cap i a la fi, no, al no menjar carn, doncs saps. Com creus que una persona que no tingui ni idea pugui començar a conscienciar-se per a poder reduir la seva petjada al món? Primer que tot, Paula, te diré que últimament, quan parlo amb moltes persones i saben que jo no menjo carn, me diuen que elles quasi que tampoc, o sigui, que cada vegada ne mengen menys. I a mi això em fa veure que cada vegada hi ha més persones conscienciades en aquest consum massiu de la carn. O sigui, jo no sóc una persona que estigui en contra ni molt menys de que es menja carn, o sigui, cadascú pot menjar el que vulgui, però al final, o sigui, aquest consum tan excessiu sobra. O sigui, jo almenys el que penso és que són éssers vius i que naixen en un lloc tancat i, o sigui, naixen i els maten. I jo penso, si jo hagués nascut un animal i em fessin el mateix, o sigui, no,
No em semblaria bé. Jo, mira, t'haig de dir, per exemple, no, per ficar aquí una mica de debat, jo, per exemple, conill jo no menjo perquè em fa pena i, bueno, a casa meva he tingut, no? Però el porc, la vaca, en canvi sí, no? I crec que també s'hauria de pensar, perquè hi ha animals que creiem que, bueno, no, es mereixen aquest tracte, no?, d'alguna manera, i hi ha altres que no. Tu què en penses? Ja, sí. A veure, jo el que crec és això, no?, que cadascú al final mengi el que vulgui, però també que sigui conscient. Per exemple, si hi haguessin aquestes granges de més proximitat i el consum de la carn no fos tan diari ni tan massiu, doncs, bueno, doncs bé, però o sigui, recollint la pregunta que m'has fet abans de què dir a la gent per a conscienciar-se i reduir la seva petjada, veiem moltes vegades el que dic és que si mengen tanta carn acabaran tenint enfermetats, riscos, com per exemple la gota, que no, no, sí. Això està demostrat, i a part que sempre començo a explicar, de dir, bé, és que no només la carn, sí que és cert que aporta segons quins aminoàcids que només la té la carn, però al final hi ha altres productes alternatives i sobretot avui en dia amb l'evolució de la enginyeria alimentària que es poden introduir aquests additius als aliments. I per exemple, la llet de soja, no?, que ara doncs, porta calci i porta més calci que la llet, que jo tampoc veig llet ara. I també té la vitamina B12, que la porta la carn, els ous, també la vitamina A, la D, la B2, etc. Sí, sí, bueno, jo fa poc vaig veure, bueno, fa poc, potser un any o així, vaig veure que hi havia com un estudi, no?, que deia que l'ésser humà, quan la seva etapa, no?, adulta, realment la llet no la necessita, sinó tot el contrari, que et senta malament, no? I després també s'hauria de saber la gent d'on prové la carn, no? Com els tocinos, per exemple, el pienso, no?, que mengen, se'ls introdueix, no?, com químics i tal, per engordar-los encara més a viatge, així poder-los matar i d'aquesta manera tindre un major consum, no? I és com, no?, fins a quin punt valdria la pena tot això només per a consumir carn. Sí, o sigui, maten a més les cries per a que els animals adults, o sigui, seguissin produint. I amb això que dius ara, doncs jo també no entenc com la gent, al veure aquests camions que van amb els animals que van al matadero, no es consciencien, perquè aquells animals criden, perquè s'estan cremant, sobretot a l'estiu, que estan patint calor. O sigui, jo penso, si nosaltres sentim calor tenint un ventilador o un aire condicionat, aquells animals que estan encaviats en ferro, no?, envoltats de ferro, i estan cridant, que pateixen calor, estan amuntonats, no saben a on van. O sigui, al final, nosaltres, si som, com alguns diuen, no?, d'éssers superiors i que tenim més consciència que ells, doncs, bueno, utilitzem-la, aquesta consciència. O sigui, jo crec que aquí hi ha un problema, no?, el tema de l'ésser humà, no?, que tot el demés són inferiors. Però també, o sigui, jo, per exemple, hi me fico, perquè, no?, vull dir, jo crec que a la gent tampoc li agrada. O sigui, quan algo no te resulta fastigós, perquè al final, si sàpiga tot això, doncs no és agradable. Jo crec que la gent, al cap i a la fi, prefereix, no?, fer ulls tancats i, bueno, saps? Perquè jo, per exemple, al Netflix van ficar un documental on parlaven, no?, de com se feien els nuggets i coses així, i és que és molt desagradable, no? I és per conscienciar, jo crec que la gent al final, no?, prefereix, bueno, ser ignorants i continuar menjant coses que al cap i a la fi tampoc ens senten bé, perquè s'ha demostrat que tampoc ens senten bé, no? Però és millor això que tindre... Que buscar-te la vida, sí, començar, sí, a investigar. Sí, sí. En aquest cas, García defensa que, no?, com hem estat dient, que no s'ha de mirar el benefici econòmic d'un negoci, sinó tot el contrari. Que es la era en la que tenemos que ponernos las pilas con la responsabilidad de lo que estamos haciendo. Que no miremos solamente, ay, pero es que esto da mucho más beneficio. No miremos solo el beneficio económico, porque el capitalismo nos está costando mucho, está siendo muy caro para el medio ambiente y para nuestro futuro. Bueno, con Bediu García, ¿no? Sí, también la mandra que está. ¿Cuántas vegades has escoltat algú dient-te, ah, és que jo prefereixo, no, menjar carn perquè així no té tanta preparació o no sé què? Sí, totalment. I a més, jo, per exemple, quan dic que no menjo carn, o sigui, jo no dic soc vegetariana, vegana, no, o sigui, no menjo carn i ja està,
I sempre es pensen que jo menjo ensalada. Jo no he menjat mai de la vida ensalada. Saps? I si quan dic que no, em diuen, i així que menges? I és com, i tu només menges car. Sí, sí, sembla que només puguis menjar, no?, coses verdes, quan la veritat és que hi ha un món. O sigui, jo gràcies al restaurant Crea vaig descobrir un munt de plats que, sincerament, mai m'hagués imaginat, no? Com el fet dels formatges. Sí. Estava boníssim, era formatge vegà i la veritat era com, uau, o sigui, tot el que se pot aconseguir amb vegetals, vull dir, no sé, és un món que la veritat que la gent s'hauria de replantejar moltíssimes coses. I sí, perquè jo, per exemple, també fins que no vaig anar allí no vaig descobrir què es podia fer amb els vegetals, perquè al final és un restaurant vegà, o sigui, no hi havia res, ni amb ous ni altre producte d'origen animal. I això que jo no menjo car. I això també em porta a pensar que hi ha moltes vegades que conec gent que és vegana i, clar, o sigui, mengen malament perquè no... O sigui, només saben que no se té que menjar res d'origen animal, però tampoc saben ser creatius o tot el menjar que existeix que no sigui car, i n'hi ha moltíssima varietat. Evidentment, hi ha molt més que car. Exacte. O sigui, al final, no? Falta... Sí, falta consciència respecte d'on provar els aliments que mengem, però també falta saber com utilitzar els altres. Sí. Perquè al final la gent, doncs és això de, si jo no sé què fer amb una, jo què sé, amb una berenjena, no?, o amb unes faves, doncs la gent, doncs també, no?, és com, doncs pa què? No, intentar pensar. I, bueno, des d'aquí, o sigui, només dic que la veritat que val moltíssim la pena. Sí, totalment. O sigui, si teniu l'oportunitat, de veritat, aneu. És una experiència. A més, crec que és cada setmana hi ha un menú nou o te pots fer el teu plat també individual. Sí. I és que, no sé, només dic que boníssim, és que no hi ha paraules. Vam anar i... Increïble. Sí, sí, totalment. I fins aquí l'episodi d'avui. Adéu, adéu, adéu. Això ha estat Converses amb Jove Cambra. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'app de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.